Què tal? Com esteu, peixets, ocells? Avui us vinc a ensenyar un joc, val? Per aquest joc, què hem de tenir? Molt fàcil. Amb 2 cartolines blanques en tindrem prou, val? En aquestes cartolines hem de fer uns cercles i una mena com de petjades de peus, val? Llavors, jo ja ho he fet, sí, veieu? Són 3 cercles a dalt, 3 cercles a baix i al mig unes petjades d'uns peus, val? Llavors, això que us ajudin una miqueta els pares, Llavors, amb una mica de pintura, heu d'anar pintant els cercles del color que més us agradi, val? Jo agafaré aquest i començaré a pintar vermell, val? Un altre d'un altre color, un altre d'un altre color, val? I les petjades les podeu fer de color negre. Sí? Comencem a pintar. Val? Vermell. Veieu? Val? Em deixeu pintar una miqueta i després us explico com es juga. En teniu ganes? Endavant!